Vuelves de vacaciones, has hecho un montón de fotos, seguro que tienes alguna preferida y querrías llevarla contigo todo el año. Personaliza tu bolso, llavero, toalla y un sinfín de productos, todos ellos con tus imágenes. Descarga el software desde el link que encontrarás en santandreutv.com y hazlo tú mismo. Una vez hecho, lo recibirás en casa. Disfruta de tus fotos cada dia. Diumenge de Festa Major comença amb activitats per als més petits de la casa, organitzat per Iniciativa per Catalunya Verds, una activitat que ja té 18 anys de vida, la pintada al terra per als més petits. Bueno, nosaltres el que fem és una pintada infantil per nens molt petits, amb la idea de que tinguin una activitat dintre de la Festa Major, perquè creiem que pels nens petits no hi ha, de moment no hi ha res així important fet. La pintada al terra a l'Avinguda Constitució per als més petits. Armats de guixos i de vegades amb les idees no molt clares del que volen expressar, inicien un dibuix efímer però carregat d'expressió. També alguna mare orgullosa ens dona la seva opinió i també ens fa una petita queixa. Molt bé, nosaltres venim cada any. Em sembla molt bé. A l'ombra estaria millor, però està molt bé. El torneig de petanca celebrat al Centre Cívic La Plana ha reunit diferents equips de la comarca, ens ho explica el seu secretari i el seu president. Por lo tanto, el interclub que hemos hecho hoy pues es muy conmemorativo porque celebramos el 26 aniversario y hemos entregado unas placas a los fundadores que hace 26 años fundaron este club. Un orgullo para nosotros porque hoy podemos disfrutar de este deporte gracias a estos grandes fundadores que tuvieron la idea de fundar un club de petanca. Y participan 4 equipos, incluyendo el nuestro. La tradicional missa de Festa Major es va celebrar a l'església de Sant Llop, a les 12 en punt del diumenge, una homilia predicada per Josep Torrent i Bruna, rector de Castellbisbal. La missa va comptar amb la presència de l'alcalde, el senyor Enric Llorca, i diferents regidors del consistori. La Copla Mediterrània va amenitzar la ballada de sardanes que es va celebrar a la plaça Font de la Roda, acte organitzat per la Societat al Casino. Finalment, el carrer Guatemala s'ha inaugurat. Després d'uns mesos d'obres i en 3 mesos d'anticipació, l'alcalde i pràcticament tots els regidors del consistori van assistir a aquesta inauguració. Un carrer que, per al que varen poder copsar durant la inauguració, pels veïns s'ha quedat molt bé. Muy bien. Además, estamos muy contentos, porque a ver, ya lo ves, como estaba, como está, es increíble.